el mes de gener fem la representació dels pastorets. Avui sembla que tot va bé, de moment, i esperem que la cosa duri. Dic que duri perquè jo recomanaria que prengués un seient, donat que la cosa igual s'allarga una mica i tot té un sentit i una explicació. Després d'escoltar els primers balls, la primera ballarunca, també ens ha acompanyat, com no podia ser d'una altra manera, la pluja, també tan necessària, aquí davant d'aquestes contrades, per continuar il·luminant amb tanta verdor aquestes muntanyes. Doncs, evidentment, després dels primers balls del Pep i la Maria José, aquest duo de correig que ens acompanyaran també en la segona part, un cop acabem la finalització del pregó, que la Jèssica, que Doncs, després d'aquesta música és el moment de saludar-vos i de dir-vos que, sincerament, jo venia des de la ciutat de Barcelona amb uns esquemes concebuts del que més o menys podia ser presentar una pregonera. Jo actualment no havia presentat mai una pregonera. I m'ha fet molta il·lusió per tot un seguit de coincidències i per allò que diuen el destí, que de vegades és el causant no de fatalitat, sinó de coses ben divertides i ben maleses. Doncs un cop vaig arribar ahir aquí al Castellà, a Cal Francisco, vaig obrir la finestra i em vaig impregnar del meravellós paisatge i de la fantàstica vista que m'estava envoltant. La veritat és que totes les idees se'm van començar a trontollar, tots els estimes se'm van trencar i la veritat és que vaig començar a partir de zero un altre cop. Jo m'havia llegit el llibre que evidentment us recomano sobre Picasso, l'estada de Picasso a Gósol, l'any 1906, que ha publicat fantàsticament la nostra pregonera, i amb tot un seguit d'idees i amb totes les coincidències que tot seguit us explicaré, perquè vaig anar a elaborar davant d'aquesta, diríem que visualització de les canyes que em va embolcallar de la torre per una banda, l'exigència, l'espectacle, el verd, etc. I tantes i tantes altres que conformen el parc natural del que dibuixarà, doncs com us dic, a casa meva sempre m'han dit que s'ha d'anar amb la veritat per davant. Jo ja us he dit de bon començament que no serem déus. I per tant, com diu el meu estimat mossèn ballarín, veure. Resulta que la casualitat del destí em va fer conèixer Gósol fa pocs anys quan vaig venir amb uns amics a visitar el Pedraforca. Aquella casualitat va fer que jo m'hagués de prendre un cafè al bar La Plaça, que ja estigués tot un grup de gent jugant a la botifarra i que em convidessin a fer-hi una partida. Evidentment, jo, que sóc de poble i a més gran jugadora de la botifarra, que no vol dir gran professional, doncs no vaig poder dir que no i m'hi vaig ajudar. Va ser una tarda meravellosa. Després, les casualitats del destí van fer que el meu estimat mossèn ballarín hagués de venir a viure aquí a Gósol i que s'hi estés tant i tan bé. I això va fer que jo vingués sovint a fer-li diverses visites. Van passar grans tardes, en fi, davant d'aquella finestra tan meravellosa que ell té a Cal Soler, que hi veu, diu ell, aquells fantàstics pollancres que, segons ell, són la viva representació de Déu. Doncs, bé, tot seguit va venir el moment, entre moltes altres coses, i avanço amb el temps, que em va demanar mossèn ballarín de fer els pastorets, de fer un paper en els seus pastorets, en el que ells va escriure, i així va ser com el mes de gener vam tenir l'oportunitat de representar-los i vam disfrutar tant i tant. Així va ser com després, més tard, aquesta primavera, l'Associació de Dones d'aquí de Gósol em va dir: voldríem muntar una primavera poètica dedicada a dos grans que malauradament doncs, van desaparèixer i dels quals ens arribaré al centenari de la Xena i la Mort, respectivament, a Màrius Torres, per una banda, i el mateix poeta Joan Maragall. I així va ser com vam disfrutar una tarda d'una primavera poètica fantàstica envoltallat de tanta poesia com també forma part del nostre poble. I així va ser, casualitats del destí, que vaig tenir l'oportunitat de conèixer aquesta pregonera. La Jèssica ja és filla d'un personatge que vosaltres coneixeu molt bé, Patrick Alberga, i de l'anament, afincat a Gósol després que la filla s'hi afinqués. Doncs bé, així va ser com la Jèssica em va brindar i em va oferir el llibre que ella va publicar sobre Picasso, que a mi ja m'apassionava, aquest artista, però que després de llegir-lo encara m'ha enamorat de primer. Aleshores va venir el moment en què em van dir si volia fer la presentació
l'acció de la pregonera. I, esclar, jo m'havia llegit el llibre i havia vist que hi havia, d'esperó, tantes coincidències entre tants personatges que vaig dir, esclar, farem una comparativa. I, evidentment, em vaig adonar que, mireu, com una persona es pot arribar a enamorar d'una altra sense conèixer la gent, amb uns anys de diferència, 90 anys, com Picasso l'any 1906 va descobrir Gozo, com ella ho va descobrir l'any 1996, com ella es va enamorar de Picasso després de saber, en fi, de la seva estada i dels seus coneixements com a historiadora de l'art i com a més llicenciada en filosofia per la Universitat de Barcelona, doncs com va arribar a establir aquest lligam amb el pintor i amb l'artista. Com tantes coincidències han fet d'una banda que, com dic, des de l'any 1906 que es va establir Picasso, el 1996 que s'hi va ficar allà, que el 6 és un punt clau, és el número final. Com resulta que Picasso es va establir a Cal Campanada, a casa d'en Josep Font de Vila,